son 24 anys consecutius continuen deleitant el públic incondicional del gènere a la ciutat en les seues més diverses vessants estilístiques. L'aposta de la corporació municipal i de la Residència de Cultura per dotar a Castelló d'una programació musical que abarca la pluralitat d'estils clàssics i actuals no ha parat de créixer en els darrers anys. Al mateix temps, es realitza l'esforç de mantenir i de millorar la qualitat en cada una de les campanyes i concerts per satisfer els gustos i les necessitats de cada un dels públics.